Sis taules de tenis taula ocupaven la pista esportiva del Col·legi Dolors Graners per jugar al segon torneig de tenis taula de la festa del barri de l'Estalvi. Les inscripcions estaven obertes a tothom i s'hi van apuntar unes 45 persones d'entre nens, joves, adults i la secció femenina. Tot i que la majoria de gent era de Cardedeu, també hi va haver participants d'altres pobles veïns com Llinars, Sant Celoni o La Roca. I també hi va haver un grup de jugadors del centre Bell-lloc. I aquests els hem invitat nosaltres perquè es vagin, home, ens agradaria que tothom participi. Com és una participació, doncs aquests nens també agrair que hagin vingut perquè, a veure, intentaríem, a veure si l'any que ve, els dissabtes, podríem ells introduir-los, que comencessin, perquè clar, federats costaria, però no seria res estrany que es pogués fer un equip. Es pot apuntar tothom, però no federats. El torneig estava repartit en grups de forma que a primera hora del matí es van fer les eliminatòries i a última hora del matí les semifinals i la final per saber qui era el guanyador del segon torneig de tenis taula.